Com vèiem, el nombre d'expositors de la Fira de Novembre de Vilanova creix enguany un 25% respecte a l'ocupació de l'any passat, però manté el mateix espai expositiu. Avui s'han presentat els detalls d'una nova fira que farà incidència en sectors econòmics emergents, com ara el ferroviari o l'economia blava. El gran aparador multisectorial de la capital del Garraf escalfa motors per tornar del 8 al 10 de novembre amb un extens programa complementari. La Fira de Novembre de Vilanova tindrà enguany 190 expositors, 58 més dels que van estar presents l'any passat. L'organització manté els mateixos metres quadrats de l'any passat i encaixarà aquestes noves empreses utilitzant espais que l'any passat no estaven ocupats. La fira tindrà 124 expositors locals. La plaça de la Vila acollirà un monogràfic dedicat als sectors econòmics emergents a la ciutat. Per això es diu Emergeix i Innova la plaça. Val? Quins sectors bàsicament hi trobarem representats? Ens basem molt en tot el tema, ja ho sabeu, d'anella ferroviària de ciutat. Volem impulsar el que és l'anella ferroviària, volem convertir en la capital ferroviària de Catalunya, i tot el tema d'economia blava, que ja l'any passat el vam començar o es va introduir, i aquest any hi aprofundirem. A la plaça de la Vila també s'exposarà una maqueta de Vilanova feta a escala que permetrà observar la ciutat des d'una altra perspectiva. En el futur, la maqueta podrà tenir altres usos. I en aquesta maqueta, els ciutadans de la ciutat la podran visitar, però és una maqueta que serà molt interactiva i és una maqueta que és d'utilitat a posteriori, no? Per què? Perquè amb aquesta maqueta s'hi pot fer simulacions i a la llarga, doncs, si s'hi volen aplicar com podríem fer temes, doncs, per la nostra ciutat, de mobilitat, es podria fer, doncs, a través d'aquesta maqueta, fer aquestes proves. El cartell d'aquest any és obra de Lluís García Ribas i destaca la vessant humana de la fira per damunt de l'Skyline de Vilanova. Destaca també que el cartell fa èmfasi en la denominació de la fira com a entitat pròpia i desapareix el concepte de novembre. Hem treballat amb l'Skyline de Vilanova i tots aquests personatges, que és el públic de la fira, les persones que venen cada any, tot tipus de persones, doncs, estan sobre aquest Skyline. La paraula fira, que destaquem, no? sobre tot el demés text. Al llarg del recorregut hi haurà 4 espais TECA. El clúster de desenvolupament econòmic tindrà el seu propi espai i, de nou, la FAC gestionarà el seu recinte al final de la Rambla de la Pau. Al llarg dels 3 dies de la fira, del 8 al 10 de novembre, s'organitzaran 170 activitats.